Bueno, la veritat és que la temporada ha sigut excepcional, no? Perquè hem quedat en quarta posició ja definitiva abans d'aquest encontre. I per l'Olot i per la plantilla que teníem, doncs era una cosa que no ens esperàvem a principi de temporada, no? L'objectiu nostre era mantenir la categoria i gairebé hem estat a punt de pujar, no? Per tant, la temporada ha sigut excepcional, la resposta dels jugadors també ha estat excepcional i tot ens ha anat sobre rodes, mai millor dit, no? Bueno, una mica és amb el regust que ens hem quedat, no? Diem, l'any que ve intentarem pujar, no? Però hem de ser conscients de que hem de ser modestos, hem de ser molt humils, hem de treballar molt fort i clar que aquest any per aconseguir aquesta fita, no? Ara, vulgues que no, al veure aquesta temporada que hem acabat ara, doncs diem, bueno, doncs l'any que ve potser podríem intentar de pujar definitivament, no? Estem intentant fer un bon equip, intentar doncs, confeccionar una bona plantilla de cara l'any que ve per intentar veure si podem assolir l'ascens aquest desitjat Primera Nacional Catalana. Doncs nosaltres entrenem dos dies, són al principi de temporada fem tres dies, llavors un cop comença passem a dos i estem parlant de 6-8 hores de la setmana a la pretemporada i entre 4 i 5 a la temporada. Estaria malament fer 3 dies durant al llarg de tota la temporada, el que passa que, bueno, per dificultats vàries, sobretot per la disponibilitat de pista i perquè hi ha molta base i hi ha les noies de patinatge, doncs hi ha dificultats. Doncs ens conformem amb això, intentem doncs adaptar-nos i fer entrenaments molt intensos, ja que són menys hores, doncs fer-los molt intensos i de mínima durada, però de màxima intensitat. Nom, cognom? Joaquim López. Vale, entrenador de l'Olot. Entrenador de l'Olot. Som un equip, una barreja de gent jove i gent gran, sobretot més o menys més de la meitat de gent d'aquí a Olot, i per tant hi ha bon ambient, ho hem portat bé, amb l'ajuda d'en Quim, una primera volta una mica més fluixa, la segona ens han acompanyat més els resultats i la veritat molt contents d'aquest tram final. Anar guanyant sempre t'ajuda, no? Et va reforçant que el que treballes ho fas bé i els resultats acompanyen. Però bueno, nosaltres hem treballat més o menys igual tota la temporada. La primera volta doncs, poder vam perdre algun punt que no mereixíem haver perdut i la segona també poder hem sumat algun, com l'últim partit aquí a casa, marcant el gol de la victòria 6 dècimes del final. A vegades, al llarg de la temporada, hi ha partits que perds que no hauries d'haver perdut i partits que guanyes que potser el més just hagués sigut un empat, vull dir que és una mica relatiu. Hem de veure quan comencem, en principi sembla que seguirà la mateixa plantilla i que hi haurà algun reforç. Pujar és molt complicat, però bueno, després d'haver fet dos anys salvant la categoria i aquest any quedant en quarta posició, doncs està clar que intentarem estar a la zona de dalt i arribar al tram final quan això es decideix doncs, amb opcions i després veurem. El que passa que sabem, els que portem més temps jugant, sabem que un ascens és molt complicat, s'ha de ser molt regular, s'han de guanyar molts partits, no es poden perdre punts tontos com hem perdut aquest any, per exemple. És complicat. Treballarem i les ganes hi són i sembla que la plantilla continuarà i per tant veurem l'any que ve, diguem-ne.